Doncs en aquesta cruïlla trobem el que són tres carrils bici de nova construcció, entre els quals tenim Marquès de Sentmenat, el carrer París i el que tenim darrere, que és el de Josep Tarradellas. I en aquest carril bici, per exemple, el que veiem és que falta una linealitat. No s'ha resolt la connexió i s'han fet les coses a mitges. Veiem que el carril bici de Josep Tarradellas enllaça per la vorera, però no ho fa per la calçada de forma lineal i de forma intuïtiva. De la mateixa manera tenim el carrer Marquès de Sentmenat, que també acaba a la vorera i desapareix, i el carrer París, que comença des del no-res, i aquests carrils bici no estan enllaçats, amb la qual cosa fan que l'ús de la bici en aquesta cruïlla sigui de tot menys intuïtiu.